Quan jo vaig venir aquí l'any 50, que tot això hi havia moltes fàbriques, vaig trobar molta diferència del meu barri en aquí, perquè allà al meu barri no n'hi havia de fàbriques, allà el que es feia, hi havia molts, eren laboratoris. Jo vaig venir aquí perquè, esclar, vaig conèixer el meu home i ens vam enamorar i vaig venir per aquí. Que abans la gent al Poble Nou no hi volien anar. Jo tenia una cunyada que deia que era barri de gitanos i no volia venir. Aquesta vivia a la Bona Nova. Però jo quan vaig arribar aquí vaig trobar la gent diferent. Tots érem treballadors, però gent de fàbrica, perquè a casa meva em deia: parleu bé, no sigueu com gent de fàbrica. Vaig notar una diferència molt gran amb el vocabulari. Se sortia molt amb la bata, que jo també hi havia sortit, un davantal. La gent a l'hora de les fàbriques tocava la sirena a les 6 del matí. Saps? Això tocaven les sirenes, que ara no se sent tot això. Moltes pudors de quan desvaporaven el paper. El meu home ja em va advertir, va dir: d'un barri que només sents campanes, amb un altre que només sentiràs sirenes. I baixàvem a l'estació del Poble Nou, que hi havia el dipòsit del gas. Llavors tot això veníem pel carrer Teulat, veníem cap aquí, cap a casa. Pròxima estació, Poble Nou. Per aquí hi havia l'estació del tren. Era una estació de molta gent. La barrera aquella que baixava quan avisaven que venia el tren, ting, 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 la campaneta, tots ens esperàvem allà. I llavors travessàvem quan cuidado, que ve el tren, no les vies, això, la canalla, no s'escapeu. També hi havia un bar, també hi havia alguns xiringuitos. A darrere d'aquest mur és allà on passava aquest tren. Però després, com que tot això es va treure, però ens han deixat aquest mur per record. Jo no vaig viure negatiu quan hi era el tren. Mentre hi era, esclar, com que funcionava i la gent hi pujava. És una cosa romàntica, allò de dir: ai, se'n va el tren, i això sí, també, sí. Dius: ai, mira, ja no hi serà més. Són coses que vas deixant. Dius: ja no ho veuré mai més, i ja està. La plaça Prim és el centre del que era el barri dels pescadors i es concentraven aquí, que deurien fer les seves reunions. Aquesta plaça, el que ara passa és que està molt restaurada, però les casetes eren ben bé típiques de només unifamiliars, uns baixos i un pis a dalt i prou. Després hi ha aquests arbres molt significatius que deu ser de molts anys enrere, això, i han conservat aquesta cosa característica del que és aquesta plaça. Doncs aquest edifici que tenim aquí darrere, que és la Flor de Maig, que és una de les cooperatives que hi ha hagut aquí al Poble Nou, perquè aquí al Poble Nou resulta que hi havia hagut molt moviment obrer. També tenien les seves cooperatives, els seus ateneus, que és allà on anaven a també passar-ho bé, feien les seves funcions de teatre, i es reunien, tenien els seus bars, els llocs de reunir-se. N'hi havia, que jo recordi, aquesta que és la Flor de Maig, la Pau, aquí només Colón. Aquesta façana, que correspon a l'antiga fàbrica de Can Saladrigues, que ha sigut una fàbrica molt gran i molt important d'aquí al Poble Nou. Un cop ja ha deixat de funcionar, volien tirar terra. I la gent al barri ho va reivindicar molt perquè són
són edificis que són emblemàtics del que ha sigut el Poble Nou. El veïnat ho va guanyar i ara aquí dintre hi ha el centre de jubilats. Aquí a Can Saladrigues hi ha d'haver la biblioteca i és una cosa que es demana molt i crec que la duran posar. Aquesta Rambla jo gairebé diria que és el millor del Poble Nou. I és un passeig que la gent hi ve. Em penso que el Poble Nou, si no tingués aquesta Rambla, gairebé es podria dir que no seria el Poble Nou. Aquí tenim el Casino de l'Aliança, que també és un centre cultural molt antic. Després també hi ha el Celebrity Uche, que és un gran lloc de refresc. Bé, al final de tot aquest recorregut que hem fet, cap a comprar en el mercat. Sempre ha sigut una plaça de molta gent. Últimament no tant, això quedava molt enrederit. Fins que l'han renovat tot, ha quedat a la meitat d'espai, però llavors l'altra meitat i el sobre és aquest supermercat de Mercadona. I això també, entre una cosa i l'altra, ha donat molta vida. Penso que d'ençà d'aquesta reforma ha revifat molt aquest mercat. Per demostrar-ho, em poses unes 10 o 12 salsitxes. Hi ha dependència que ja ve d'avis, pares i fills. Vull dir que és una plaça molt estimada, és així. Eren fàbriques de centenars de treballadors que van durar des de l'últim terç del segle XIX fins ara, poc abans de l'assumpte olímpic. El moviment cooperativista a Barcelona va tenir lloc al Poble Nou i a Sants. Després va venir Sant Martí i Gràcia. El que passa és que es va fer malbé degut a lo de sempre, el fenomen que ja hi havia de llavors, la corrupció. Això de Can Ricard, què passarà a Can Ricard? A Can Ricard ja està dat i beneït, perquè ha quedat una petita part a mans de l'Ajuntament, que allà hi deuen fer un parc públic i s'ha acabat, perquè el més està venut tot. Deuen fer cases d'aquestes grans, tan enormes, i ja va. I es deixen les xumaneies. La gent... Com a símbol. Com a símbol, que això sí que farà pensar. Encara que les xumaneies no treguin fum i son. Potser el que ha desaparegut, que valia la pena perquè molestava molt, eren els fums. De fums n'hi havia molts. Home, el Poble Nou hi va sortir guanyant perquè, gràcies a Déu... Va desaparèixer tot aquell merder que hi havia. I ara, escolta, camines i al final de la Rambla tens una meravella, que només mirant ja et quedes... Algú s'ha guanyat, oi? I això també potser ha sigut degut als Jocs Olímpics, no? Que llavors s'ha agafat. Aquí érem, veus el Poble Nou, et miraven com una cara així, volent dir pobrets. I en canvi ara veus el Poble Nou. Sí, estem de moda. Estem de moda, aquestes cases tan cares que fan, aquests hotels, tot això, sembla que sigui de Sí, categoria. que fan més hotels que cases, Això ha sigut negatiu. Hotels i oficines. Els fills se'n van. Per lo car que són les vivendes, molts se'n van fora I a l'anar-se'n, del Poble Nou i de Barcelona. amb el temps, ho cicatritza tot. Pròxima estació, Ciutadella, Vila Olímpica. Home, es preveia que havia de canviar, no? Però tant, jo penso que no. Bueno, abans, molt abans, quan jo feia primer de la facultat, hi va haver un pla que es va, el pla de la Ribera, que havia de ser això. Jo primer vaig estar contenta, jo vaig dir, mira que bé. Però després, just ens havíem plantejat de canviar de pis. Va ser una cosa horrorosa, vull dir, no, ens vam quedar on vivíem abans, no? Perquè va doblar, triplicar el preu de les vivendes de segona mà, de primera mà i tot.
Jo penso que la Villa Olímpica va ser de cop. I ja he pensat en uns preus que per la gent del barri en aquells moments era inassequible. Ho tallaven bastant tot, l'any de les Olimpiades. I jo recordo molta pols, sempre trobar-te sorreta de les obres, anar per un carrer i dir, aquí què hi havia? Però aquí, ara què hem tret? Què han canviat? No recordar massa, perquè clar, va canviar molt en poc temps. Soroll dels enderrocs, soroll de pujar a vivenda. Des de la construcció de la Villa Olímpica i fins ara, que el barri sempre està en obres. Durant aquests anys heu vist i heu sofert les molèsties de moltes de les obres que s'han fet. Però tot això acaba en un moment determinat en el que tot això s'entrega a la gent. La Villa Olímpica tenia una data i s'havia d'acabar pel 92. I era construir un barri pel 92. Quedi com quedi. La gent estava preocupada per si continuaria havent-hi vida de barri. Si el nou barri de la Villa Olímpica no se'ns menjaria a nosaltres, si seria una barrera que ens quedaríem tancats als del Poble Nou. A la Villa Olímpica jo penso que ha vingut a viure gent que té un altre tipus de vida, però sí que és cert que també hi ha gent que fa barri, però menys, jo penso que menys. El teixit social, malgrat la Villa Olímpica i ara diuen el mar, aquí s'ha mantingut, jo penso, bastant. Són barris, no serem el mateix barri, penso jo. Els petits, la idea de barri no la tenen. Si tu parles dels gegants, el Bernat i la Maria, saben que són els d'aquí. A la Víbria, l'Estarrufat i l'Estarrufadet, saben que són els dracs del Poble Nou. Això, sabeu què és? La platja, molt bé. Però què et sembla? Està neta, bruta? Bruta. Perquè l'estaven fent, l'estaven arreglant. Doncs abans a la platja no s'hi podia anar, perquè passaven les vies del tren, hi havia brutícia, i ara sí, han fet obres i l'han arreglat. A veure, qui viu a la Villa Olímpica? Allà on viviu vosaltres hi havia fàbriques d'aquestes, Què us sembla? Estan les cases fetes i construïdes? No. On hi ha la biblioteca, que es diu Xavier Benguerel, hi havia aquesta claveguera. Havien fet una màgia i l'han convertit en biblioteca. Havien fet una màgia i l'han convertit en biblioteca? No. Van fer obres. Veus, aquí ja estava tapada, aquí ja no es veu. I va per sota. Per aquí passaven les vies del tren, per aquí. I aquestes cases les veiem, encara hi són aquestes cases. Que us agradaria anar amb un tren així? Antic, seria divertit, no n'hi ha ara. Ara com són els trens d'ara? Els normals. Els normals. A mi m'agradava que passés el tren. A veure, clar, per mi és una ciutat, suposo que té els seus problemes. Amb el Movi, quan era monitor del Movi, també anàvem amb el tren a tot arreu. Ho teníem com un poble. Hem guanyat un barri més net. Escoles han fet la de la Villa Olímpica, 2 escoles que ara són en barracons, però que són d'ara. Al cap de la Villa Olímpica, la biblioteca a la Villa Olímpica, que esperem que Can Saladrigues i sigui... Jo recordo els moviments que va haver-hi aquí de la gent que es va queixar molt de les obres que potser es farien i les 3 o 4 reunions que hi van haver aquí precisament al casino. Les cases del carrer Taulat havien d'anar a terra. Era el barri de la Plata i d'Icària, que dèiem, que eren tota una sèrie de carreronets
de cases baixetes i tal, que la gent estava sentenciada a tenir que marxar perquè estaven expropiats. Quan parles de la platja, del tren, és que és com ciència-ficció ja, no? La gent deia que se'n anava a Barcelona i venia de Barcelona. Això encara ho diem, vaja, nosaltres a casa encara diem vaig a Barcelona, és a dir, el centre vol dir plaça Catalunya, com si no visquéssim a Barcelona. El que viviu des de petits teniu molt desig de continuar sempre vivint aquí. Tu agafes la Rambla i vas d'un extrem a l'altre i vols anar-hi en poca estona, no hi pots arribar. Els canvis que s'estan fent ara són canvis, no sé, a mi els trobo interessants, m'agraden. Sí que per una banda, fa molta gràcia veure els canvis, no? Però jo amb això tinc una mica com de contradicció. O sigui, per una banda, també m'alegra veure, de dir, per exemple, ara han tirat a terra l'Ateneu Colonna, a veure quan obriran el carrer, com quedarà, no? Però per altra banda penses que a darrere d'això tampoc no hi ha masses oportunitats, no? Sí que s'omplen la boca moltes vegades parlant de que faran vivendes de protecció oficial i així, però són tan poquetes que als nostres nanos els hi tocarà marxar. L'especulació i tot el que ha estat les immobiliàries des del 86, des dels Jocs Olímpics, és a dir, que pràcticament portem 20 anys amb aquest procés d'especulació. Sí que hi ha una lluita, és especulació versus conservar el patrimoni des del punt de vista industrial del barri. És una política de conservació només de les xemeneies. I això no és cap política industrial, això no és de cara a la façana, de dir, sembla que conservem alguna cosa, com que es veu, i es veu molt, sembla que conservem. Una mica enclaudicat davant de l'especulació, i això és claríssim. Hi ha un canvi, i els canvis s'han de produir, no pots quedar allà mateix. El problema és quan els canvis són forçats per qüestions com l'especulació i temes d'aquests. Aquest és el problema. Si els canvis són provocats perquè la gent vol canviar, això no en seria gaire de problema. Pròxima estació... El Maresme Fòrum. Enllaç amb tram. Marxar de casa dels meus pares amb 21 anys. 21 anys, marxar de casa i estar estudiant. Qualsevol cosa serà difícil, però està clar que m'ha costat molt menys marxar que quedar-me. Recordo que vam trucar uns pisos en lloguer, van dir que eren uns lofts que valien 1.200 euros al mes, per exemple. Dificultats n'hi ha sempre, però aquí a Poblenou n'he trobat més que no pas per marxar. Podria haver buscat segur altres mètodes de portar totes aquestes noves tendències que es poden portar aquí a Poblenou sense haver de trencar amb la fisonomia tradicional de Poblenou. Les grans diferències entre aquests dos aconteixements crec que van ser que l'aconteixement que va justificar una cosa dels Jocs Olímpics va ser un èxit i l'aconteixement del fòrum no. O sigui, és com el fòrum ja s'ha vist com el tancament d'aquesta manera d'urbanitzar Barcelona, que és fer una gran pantomima per poder recalificar uns terres, com ara amb el fòrum ha estat aquí al costat del Besòs, entre el Besòs i Poblenou. Pisos que valen una pasta, quan al barri on s'ha fet tot això, si veiem la gent que hi ha, gent de tradició obrera, no pot assumir aquests preus. Des dels Jocs Olímpics això ha estat una tradició, vull dir, aixequem tot el que puguem de Poblenou. És l'últim que quedava i la Vila Olímpica va ser com la inauguració de traiem-ho tot. Allò va ser tope de bèstia perquè tenien una bona excusa, hi havia una justificació que era la creació de la Vila Olímpica, però després, a partir d'aquí és com dir, hem obert la veta. A partir d'aquí podem aixecar-ho tot el que creiem que ens sobra aleatòriament a Poblenou i aixequem maceres, fàbriques, tot per fer més pisos, evidentment. Han quedat 4 parcs
de record i 4 xemeneies. És una manera de fer a grans passos, però sense tenir en compte la situació de la zona. A mi m'agrada la fisonomia tradicional del barri. Potser per sentiments de pertanyença aquí, perquè he crescut aquí i sempre ho he vist així i m'ha agradat. I tots els meus records van lligats a la fisonomia tradicional del barri de Poblenou. Jo quan parlo de Poblenou parlo de com ha estat fins ara. I quan parlo malament de Poblenou parlo de com és d'avui en amunt. Hi ha una incertesa dins del veïnat de cap on va aquest barri i què en vol fer l'Ajuntament, que dista molt del que en vol fer els propis veïns. L'únic que sé és que, pel que veig, que són més edificis, aquest futur de Poblenou passa pel camp de l'especulació de terra i immobiliària. I per tant, segur que un futur positiu pels veïns no, pel poder econòmic segur. La meva àvia no vivia aquí a Poblenou i el meu avi vivia a Poblenou. El meu avi Salvando, la meva mare, va néixer aquí a Poblenou i ha viscut sempre a Poblenou. Ha estat molt lligada a totes aquestes associacions poblenovines, a tot el seu grup d'amics que encara perduren és de Poblenou. Jo, evidentment, vaig néixer aquí al barri, vaig créixer en aquest barri, vaig anar a una escola de barri on treballava la meva mare més. Continuo treballant aquí a Poblenou, continuo fent la meva vida social aquí a Poblenou, però dormo, visc a fora a Poblenou. Des que la meva àvia va arribar aquí, han viscut aquí fins que jo he hagut de marxar. Jo penso que el més important d'un barri són els teixits de solidaritat que s'hi donen. La gent del barri és l'important del barri. Aquí baixes i et trobes algú de seguida, vull dir, vas a la Rambla i saps gairebé segur que trobaràs algú. Això a altres zones de Barcelona és complicat. La gent que hi forma i les entitats que formen el barri i les festes que es fan al barri. Fer barri és fer festa, com per exemple doncs avui. Amb aquesta política urbanística i de transformació de la ciutat, de grans esdeveniments, el que es fa és canviar de manera radical totes les activitats que es desenvolupen al barri. Que potencien amb canvis com aquests del barri semblar-nos a Europa i no ens estem semblant tot menys en els sous que ens paguen per les nostres feines. I la formació que tenim no és tan baixa, no ens pensem que estem tan al cul del món en formació. Vull dir. Així que amb el que és Vila Olímpica, jo crec que sí que s'ha aconseguit més el fet de crear un barri, no? Simplement pel fet que segueix més l'estructura urbana típica de Barcelona, cosa que el Fòrum és el típic més americà, no? Que hi ha molt espai lliure, hi ha 4 torres puntuals i que, vulguis o no, això que deu de voler fer barri, clar, és impossible, no? Si tens 4 torres i cadascú està a casa seva, doncs... Que el teu barri no sigui només casa teva, perquè llavors perd tot el sentit de barri. No és que no tinguin vida de barri la Vila Olímpica o la zona del Fòrum, és que en comptes de tenir gent de tota la vida i botigues de tota la vida, tenen gent que ha vingut fa 2 anys, un centre comercial enorme d'anar a un lloc com a l'altre, i és un altre tipus de vida de barri, que ens agradarà menys o més, però bueno, és el que s'està imposant. El problema és que no s'imposi això aquí o que no se'ns mengin això aquí. Que això també canvia els costums de barri. I no defensem que no hi hagi canvis, el que defensem és que aquests canvis vagin acompanyats d'una sèrie d'infraestructures que vagin permetent continuar mantenint un teixit social. No hi ha una política d'equipaments clara, hi falten biblioteques, falten llars d'infants, falten escoles. La gràcia dels canvis és que al cap de, d'aquí 100 anys, encara que ens haguem posat al dia, tinguem encara consciència d'on estàvem. Sembla que el nostre passat industrial ens faci vergonya. L'objectiu del 22@, substituir aquestes indústries, no ha funcionat. La transformació del barri s'està portant més cap a la construcció i l'especulació. A l'Aranyol estan mantenint, fan una universitat, és una forma de recuperar una fàbrica. Però a veure, si la recuperes i deixes una nau aquí, una nau allà, una xemeneia aquí, i fas 4 torres al voltant que el tripliquen la xemeneia, no sé, és una tonteria. S'afanyen molt a construir pisos que són inassequibles, però les escoles, que és realment l'important, i
doncs triguen un munt d'anys en construir una escola com Déu mana. O sigui, s'està buscant un creixement econòmic per Barcelona, per la ciutat, però no un creixement econòmic de barri. La política de l'Ajuntament de Barcelona és molt clara respecte a lo que se pot recordar i a lo que no se pot recordar. Perquè la Pedrera, la Casa Manller, la Casa Batlló, tot això ningú ho ha catalogat mai, perquè ningú s'ha plantejat mai que pugui estar en perill. La realitat de Passeig de Gràcia i la realitat de les fàbriques són la mateixa, i una se recorda i l'altra s'esborra i s'enterra. Els desheretats d'un barri són de totes les edats. La seva història de la teva forma part. Doncs volen fer de Barcelona una ciutat de serveis per als burgesos i fotre fora el pobre obrer, el pobre obrer. És l'hora de la gent que vegin contra qui s'enfronten. Doneu-los el clatell als que manen a Barcelona. Caminen per la llacuna, bastats de la platja Ponent. 22 a robar, ja del barri no queda res. Ells fan un fòrum de cultures, però després no donen papers. Quina vergonya, quanta hipocresia hi ha a l'Ajuntament. És l'hora de la gent que vegin contra qui s'enfronten. Doneu-los el clatell als que manen a Barcelona. Podran vendre les nostres cases, podran vendre els nostres carrers, però no està en venda la resposta de la gent. Massa ràbia continguda, potser que us provoqui accidents. Si és una amenaça, ens veurem les cares al carrer. És l'hora de la gent que vegin contra qui s'enfronten. Doneu-los el clatell als que manen a Barcelona. És l'hora de la gent que vegin contra qui s'enfronten. Doneu-los el clatell als que manen a Barcelona. Pau, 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 tiqui-tiqui-tiqui, pau, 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 tiqui-tiqui-tiqui, pau, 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 tiqui-tiqui-tiqui, pau, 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 tiqui-tiqui-tiqui, pau, pau, pau. Hi va haver un temps que al Poble Nou no hi havia gratacels. Hi va haver un temps que al Poble Nou hi havia fàbriques. Hi va haver un temps que al barri tothom es coneixia. Hi va haver un temps que el Poble Nou era el Poble Nou.